Píndoles pel Valencià, una col·laboració de Tirant de Veu per a València clara i transparent. Bon dia a totes i a tots. Avui vos parlem des d'un altre hotel, esta vegada des de l'Horta Sud, ací al País Valencià, en un lloc indeterminat, entre el qual estem donant, impartint tallers de doblatge per a adolescents de l'ESO, de l'educació secundària obligatòria d'ací del nostre país. L'espai d'avui de Píndoles pel Valencià sí que serà un espai absolutament miscel·lani, en el qual hi haurà molts, molts assumptes a tractar i, per tant, entrem en ells directament. La primera qüestió que volem recordar-vos és que continua el 21è Festival Internacional de Curtmetratges de Radio City, ací a la ciutat de València, i que avui justament el que tenim és la projecció d'un altre dels curtmetratges en valencià, en una sessió gratuïta als cinemes ABC. Es tracta del curtmetratge La Gàbia, de Dan Aliaga, un curtmetratge en valencià que podreu veure juntament amb altres curtmetratges també participants en este festival als cines ABC Park, al carrer de Roger de Llúria, de la ciutat de València, de forma gratuïta a partir de les 10:30. Per altra banda, informar-vos que s'ha ampliat el termini per a la presentació d'originals a concurs dins del Festival Tirant Avant Escolars 2023, que sabeu que té una secció Bon Dia Alumnat Audiovisual de produccions en català de tots els països catalans, i que amplia el seu termini fins al dia 14 de maig. Sabeu que podeu informar-vos a través del correu electrònic tirantavant@gmail.com o bé per WhatsApp al 608-58-21-37. Per cert, hi ha novetats també referides als premis en metàl·lic que hi haurà dins dels premis del públic del Festival Tirant Avant Escolars 2023. En l'apartat més estrictament lingüístic de l'espai d'avui, volem informar-vos que la Junta Qualificadora de Coneixements del Valencià ja ha fet públiques les dates dels exàmens corresponents a alguns llenguatges específics, com per exemple el llenguatge administratiu o bé l'examen de correcció de textos o el llenguatge de mitjans de comunicació, que es realitzaran el dia 17 de juny d'enguany. Per altra banda, les persones interessades en els certificats dels nivells A2, B1, B2, C1 i C2 també teniu les dates de celebració dels exàmens, que seran el 14 d'octubre d'enguany, del 2023. Tota aquesta informació la teniu, ja ho sabeu, al web de la Junta Qualificadora de Coneixements de Valencià, jqcb.gba.es. Finalment, volíem recordar-vos la frase que vos vàrem llegir en el programa passat de la paraula pertany al temps, el silenci pertany a l'eternitat. I volíem compartir amb vosaltres d'on hem extret esta frase. Hi ha un web que es diu justament Wikidites, on podeu trobar moltíssimes expressions, citacions, dites populars, paràmies de molts tipus, sobre justament la temàtica que vulgueu. Per exemple, aquella que teníem la setmana passada, que era sobre el silenci, doncs, així teníem una sèrie de frases, entre les quals la que vos vàrem llegir, una frase de l'escocès Thomas Carlyle: la paraula pertany al temps, el silenci pertany a l'eternitat. Si volíem consultar frases que tinguin a veure amb el tema d'avui, amb un dels temes d'avui, que és el riure, Dia Mundial del Riure, el pròxim diumenge, doncs el que podeu trobar així justament és, senzillament, clicant ahí en la cerca la paraula corresponent, la paraula riure, podreu trobar moltíssimes frases, citacions diverses de molts autors sobre la paraula que vos interessa. En aquest cas, la paraula riure. Per exemple, la dita popular: com més serem, més riurem. Tot i que sí, la frase correcta és: com més en serem, més riurem. Per què? Perquè fa referència no a quina qualitat tindrem, què serem, sinó a que serem moltes persones que juntes farem que el riure que tinguem siga molt més contagiós i, per tant, ens ho passem millor. Per tant, com més en serem de persones, d'amics, amigues, etc, etc, més riurem. Són, en definitiva, els fonaments de la risoteràpia, que efectivament ja era practicada popularment des de fa molt de temps. Bé, i fins ací l'espai d'avui de Píndoles pel Valencià. Salut i bona setmana!
Píndoles pel Valencià, una col·laboració de Tirant de Veu per a València clara i transparent.